Hola, soc Natàlia Viadufresne, doble campiona olímpica. Vaig guanyar una medalla de plata a Barcelona 92 i després una altra medalla de plata a Atenes 2004. El que m'agradaria treballar molt fermament és amb la creació d'un circuit català de match race, un nou format de competició que crec que és important que estigui dins del programa de competició de la Federació Catalana de Vela. Es tractaria d'involucrar molt els clubs, juntament amb els clubs per crear 3 àrees de regata, o sigui, una seria en el nord, a Girona, una a la zona de Barcelona i una zona de Tarragona. L'objectiu d'aquest circuit es tracta de motivar i augmentar el nivell dels regatistes en aquest tipus de competició. Hi hauria, seguint tot un calendari, sortiria un finalista de cada una de les seus per fer una gran final a final de la temporada, i així tindríem uns campions de match race del circuit català amb premis importants. A tot això també se suma el que hi haurà una borsa de regatistes que estarà actiu a través de la web, i tothom podrà estar a disposició i veure quins regatistes hi ha i quins estan interessats en competir en match race, perquè sempre hi hagi activitat, i perquè així també això provocarà que després regatistes s'animin a navegar amb altres categories, com sigui el creuer o monotips o el que sigui. Llavors això també jo crec que serà bo, perquè també crearem una regata de match race de nivell, d'alt nivell, convidant a regatistes internacionals, i així també els nostres regatistes tindran a prop i veuran com es viu una regata de nivell que actualment no n'hi ha al nostre país, i que n'hi ha al nord, a Galícia, a Lanzarote, al País Valencià, a molts llocs aquí no n'hi ha. Llavors jo crec que això és important, que aquí tinguem una regata de renom. I també això servirà també per crear clínics per regatistes, per aprendre, per millorar el nivell, i també pels jutges, perquè també estiguin en actiu i augmentin el nivell. Això serà un al·licient més perquè hisem la vela del canvi.